El terme infermeria de pràctica avançada o IPA s'utilitza per designar infermeres que han desenvolupat noves habilitats i competències en un àmbit determinat. El Consell Internacional d'Infermeres les defineix com infermeres col·legiades que han adquirit la base d'un coneixement expert que els permet la presa de decisions complexes i amb les competències clíniques necessàries per l'exercici professional ampliat. El concepte IPA va sorgir per primera vegada als Estats Units el 1940 i en els darrers anys el progrés de la pràctica avançada s'ha convertit en una tendència global. Avui dia, aquest rol es desenvolupa a gairebé 50 països. Hola, què tal? La introducció de nous rols d'IPA representa un canvi de paradigma per a les infermeres i per a altres professionals de la salut. Una definició clara del paper d'aquestes infermeres pot permetre optimitzar els recursos i millorar la cohesió organitzativa i la coherència professional. Porque tú me dijiste que sí podía bajar la dosis. Vale, ¿y has notado alguna molestia? El aumentire. Pues empieza por... No, no, pero... Que els principis són molt difícils, perquè no ets una infermera de sala, no ets un metge, no ets una administrativa, però fas una mica de tot, no? Llavors és allò que dius, bueno, què és el que tinc que fer jo i que només puc fer jo. Que si no tens una, o sigui, si no tens un equip al darrere que realment creu en la figura de la infermera de rol avançat, és molt difícil fer la teva feina. Sí, me pongo crema. Te tienes que poner mucha crema hidratante. Hola, Carmen. Hola, Emma. Vale. No, ya está. Así como en otros países esto está demostrado, nosotros estamos empezando y tenemos que de alguna forma ir hacia allí. Pero ya tenemos la experiencia de otros países y también la experiencia nuestra de que, lo que te comentaba antes, o sea, nosotros empezamos a trabajar en esta línea hace mucho tiempo sin saber que era práctica avanzada. Lo que sí que teníamos claro es que el rol de enfermería tenía mucho más que ofrecer. Si trabajamos en colaboración desde una perspectiva más de equidad, de equilibrio, todo funciona mejor, porque es verdad que nuestro equipo, sea médico, la gestora de pacientes, las administrativas, la idea que tenemos es trabajar todas en uno y eso ayuda a que todo funcione mejor. Les infermeres de pràctica avançada ajuden a resoldre nous reptes de salut i a reduir els problemes sanitaris actuals. Milloren la qualitat, eficiència i coordinació de serveis, així com la relació entre nivells assistencials, i ajuden a millorar l'experiència del pacient. Yo creo que las actividades que yo hago impactan a los pacientes porque el objetivo que tienen es darles más autonomía a ellos, que conozcan mejor su enfermedad y que tengan más recursos para que de forma autónoma puedan resolver los problemas que le van apareciendo. Compartir competències amb l'equip mèdic i poder desenvolupar rols, com és en el meu cas, un rol autònom en la confirmació de tractaments, no? I això ens fa liderar consultes com aquesta a nivell d'efectes secundaris, tenir un nivell d'expertesa molt alt per poder resoldre situacions complexes. Hola, com està? Molt bé. El fet que tinguin una infermera referent des del moment del diagnòstic durant tot el procés dels tractaments i ja en el seguiment. I per elles és com, bueno, tenir un contacte directe amb portes obertes de la consulta, un accés ràpid i se senten acompanyades i amb una facilitat de poder comptar amb mi, no?, durant tot el procés. És un acompanyament continu, no?, diguéssim. Pels malalts, donen-nos una tranquil·litat bestial. Però molt bèstia,
Sí, tinc el telèfon en qualsevol moment, al correu, per preguntes, per qualsevol cosa, un dubte tonto d'alguna cosa de menjar que pugui incidir de més. Aquí està l'Anna. Et veiem d'aquí 14 dies, una toga de analítica i tot això. I... A l'Hospital Clínic treballem per promoure el desenvolupament i la implementació de la pràctica avançada, mitjançant l'estandardització, monitoratge i sostenibilitat d'aquests llocs de treball. Incrementem el seu valor, impacte i visibilitat. Des de la direcció infermera i en el marc del Pla Estratègic de l'Hospital, es fa una aposta clara per les infermeres de pràctica avançada.